Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui parlem de dos espectacles que arriben a Mataró i que són obra d'una mataronina, la coreògrafa, ballarina, creadora, escriptora i directora de la companyia NS Dansa, Núria Serra. Molt bon dia, benvinguda, Núria. Molt bon dia. Escolta'm, has vingut altres vegades a parlar dels espectacles que vas creant, també dels llibres que has escrit, Sí. i sempre preguntem, i aquests espectacles, quan es veuran a Mataró? Quan es veuran a Mataró? I mira, ara ja ho podem dir, Doncs ja ha arribat. El 2026 ja ha arribat el moment de venir a Mataró amb cosetes nostres i per això estem molt contents, molt il·lusionats i també en aquest sentit com molt relaxats de dir, per fi, no? Hem complert un dels objectius que ens vam proposar, no? I a més, a dos espais mataronins aquests que són de traca i mocador, com és el Casal, Sí. perquè portes un espectacle un diumenge al migdia, Sí. un espectacle per tota la família, i després un altre al Monumental, Sí. també, amb una tarda de diumenge, també un Sí, espectacle sí. per tota la família. És a dir que, home... A lo grande, a lo has grande. trigat en arribar a Mataró, però ara ho Sí. fas a lo grande, no? Què dius? Sí, la veritat és que els dos espais, clar, els conec molt bé. Un perquè està al costat de casa meva, no? I has anat a veure moltes coses. També és un espai molt polivalent, que inclús lloguen per fer diverses activitats i tinc la sort que hi he pogut anar moltes vegades. I és un espai molt acollidor. Vas parlant del Casal, Sí, el Casal. I allò que és diàfan, que també, que si volen posar cadires, que si no... O sigui, trobo que és un espai que a Mataró és molt necessari per tot el que es vulgui fer, no? I que està molt ben utilitzat en aquest sentit, no? En aquest horari, poder fer l'espectacle familiar, la gent que passeja, pot anar al centre a veure l'espectacle. I clar, l'altre espai, perquè jo havia fet molts festivals els últims anys allà al Monumental, quan estudiava aquí amb l'Enriqueta Alum, és allò que aquest espai, no?, crees una mica de complicitat, no? I els primers, per això, festivals havien sigut a Sala Cabanyes, encara que havia fet. I, encara era més a casa, no? Però els del Monumental sempre era com, ostres, a veure quin dia, no? Allò que assumies quan estudies, no? De dir, m'agradaria fer alguna cosa aquí, no? I, clar, que ets molt jove, però, al final s'ha complert. I tant que sí. Mira, escolta'm, comencem parlant... Ara parlarem d'aquests dos espectacles que portes a Mataró, però en tens molts altres, que els vas portant també per tot el país, i això estaria molt bé poder-ho comentar també, no? Però comencem per aquest Kimishibai, Contes per la Igualtat, que arriba el dia 8 de febrer al Casal Aliança a les 12 del migdia. Sí, correcte. Kimishibai, què és? A veure, a mi em cridava molt l'atenció que és el fet del teatre japonès, no? Que fan aquest teatre d'ombres, aquestes històries que parlen molt sobre el ser humà, sobre inclús els arbres, els animals, o sigui, tot el que implica humanitat, naturalesa, equilibri. Ja sabeu que el món oriental sempre està ambientat en aquest retrobar-se un mateix, tornar als orígens, amb aquesta calma, amb aquesta equilibri entre cos, ment i voluntat, no?, també. I ells tenen aquesta forma com de fer teatre de prop a la canalla, no? Aquesta manera molt peculiar de transmetre històries. I arrel d'això, clar, vam dir, ostres, podríem fer una cosa amb projeccions. Es va anar derivant, i al final vam trobar la fórmula de que, clar, l'origen d'aquest teatre d'ombres, o una de les històries, més que l'origen, perquè l'origen es remunta molt antic, però una de les històries que envolten aquest Kamishibai era molt peculiar perquè quan va estallar la Guerra Mundial, un senyor li agradava molt la canalla, veia que la canalla, clar, ja no estava feliç, estava trista, ja ningú tenia ganes de fer res, no? Hi havia aquesta situació, aquesta desesperació. I, va agafar la seva bicicleta, un petit teatret d'ombres, que era com una caixeta, i llaminadures, i va començar a recórrer el Japó explicant contes perquè la canalla tingués una altra vegada aquesta imaginació activa i aquest, trobés coses boniques, no?, en aquestes històries en aquell moment tan desesperat. I
la casualitat, bueno, la curiositat és que no els hi explicava el final de la història, sinó que els hi deia, la setmana que ve torno a venir, espereu-me i aneu pensant a veure quin seria el millor final. Al final, tots els finals que inventava cada criatura era bonic. I bueno, s'adonaven doncs, que era una forma molt fantasiosa d'explicar-ho, però que tornava a fer néixer en cadascú aquesta imaginació, aquestes ganes de tornar a tenir esperança, no? I aquesta història a mi m'agradava, dic, hauríem de fer alguna cosa així, algú que anés pel món explicant històries, i bueno, llavors sóc aquesta neta d'aquest personatge japonès, i dic que vull fer com el meu avi, d'anar pel món explicant històries a tothom. Bueno, i comença així una mica el conte. I llavors la història doncs, la vam centrar molt en temes no només d'igualtat home-dona, perquè moltes vegades ho programen, ho solen programar pel 8 de març o així, sinó en el sentit de respecte a tothom, respecte a l'altra persona, respecte a l'entorn, respecte a un mateix, o sigui, buscar aquest equilibri, i tots són contes que realment són curiosos i fan pensar, no? Perquè els personatges doncs, potser es pregunten sobre allò que està imposat, si aquella llei ha d'existir, o es pregunten sobre què volen fer amb les seves vides, o com la volen... O sigui, són contes molt reflexius, però clar, alhora molt participatius, perquè fem que la canalla surti. Això està molt bé. Clar, llavors, l'ideal és que, clar, tothom té ganes com de seguir explicant el conte i, bueno, els fem sortir. Perdona, Sí, llavors, sí. la canalla també participa, diguéssim, a l'espectacle, també pot aportar la seva... Canalla i no canalla. Canalla i no canalla, Estan avisats. Espectacle familiar, Sí. O sigui, tothom. O sigui, hi ha alguns contes que per fer els protagonistes necessitem adults, en altres contes ha de ser canalla. I clar, la gràcia és que amb ells anem construint el conte, no? Moltes vegades, quan els he fet a alguna biblioteca, perquè clar, són contes coneguts, per exemple, doncs, el de la princesa Carlota, no? Que és un conte una mica reflexiu sobre el tema del color rosa, la dona, bueno. Clar, s'ha vingut després la persona encarregada de la biblioteca i diu, escolta, però aquest conte no és així. Dic, bueno, aquest conte quan va ser escrit? O sigui que també fem una mica d'adaptació al moment actual, perquè clar, hi ha contes que són xulíssims, però potser van ser escrits o van començar a difondre als anys 80, per exemple. Clar, dels anys 80 aquí han passat un temps i les coses canvien i el format de famílies canvia. Per tant, els adaptes a la societat actual, per entendre's. Els hem adaptat, i també els valors que crec que avui potser falten més, no? Bueno, hi ha moments que van ser molt típics, no? El conte sempre ha de tenir la moraleja, no? Aquella idea de s'ha de compartir, o sigui, clar, hi ha un... No és que cada any canvin els valors, però sí que, clar, es van buscant coses que potser van coixes a nivell social, a nivell educatiu, llavors, clar, comencen a sortir contes amb aquelles idees o per difondre també aquells valors, no? Que potser, llavors, bueno, nosaltres el que hem fet és adaptar-los, o més que adaptar-los, preguntar-nos per què no aquest altre final, no? Vull dir que a vegades, clar, l'escriptor parla, clar, en aquest cas puc defensar-ho perquè també escric, no? O sigui, parla des de la seva pròpia experiència, però clar, l'experiència té un temps, té una situació, i clar, a mi també m'agradaria que algun dia el que jo he escrit algú ho pogués preguntar-se per què, no, així, i per què no afegir-hi un nou valor, no? Per tant, és un espectacle participatiu, perquè el públic, siguin nens, siguin pares, siguin avis, tiets o qui sigui, puguin participar-hi també. Sí. I a més a més, cada espectacle, cada representació és diferent, d'alguna manera, no? Sí, cada representació és molt peculiar. O sigui, sí, evidentment hi ha el guió, hi ha un leitmotiv, sé on ha d'anar a parar cada situació per poder dir allò, ja ho fem venir bé, però clar, és molt fresc, perquè inclús hi ha una part final que a mi és, crec, la que més m'agrada, que fem sortir a diverses canalles i els hi posem, molt típic de Mataró, pels filats i les fàbriques, un con de fil a la mà, no? Els diem que allò és la seva vida i que
la tenen a les seves mans i que han de procurar que no caigui. Llavors, bueno, passen diverses coses i al final aquell con, un sobre l'altre, acaba construint una torre molt alta, no? Llavors, perquè també a nivell visual s'adoni tothom de que un forma part d'una societat i que en el moment en què un es desmunta, què fem? L'ajudem, no l'ajudem? Allò és molt fàcil construir, però també és molt fàcil destruir, no? Bueno, amb coses potser molt plàstiques, amb recursos de tretzo i d'escenografia, doncs anem construint tots aquests contes i, clar, el bonic és que al final pensa que ningú vol baixar a l'escenari. S'acabem l'espectacle i tots els nens i nenes volen estar allà jugant i això que ho poden tocar. I clar, al final dius, bueno, ara ja hem de recollir, però m'ha passat dies de voler acabar l'espectacle i dir, fins aquí hem de marxar, no? Per tant, l'espai del casal és ideal per fer aquest tipus d'espectacles. Jo crec que sí que és molt proper també amb la gent i bueno, crec que s'ho passaran molt bé. Clar, aquí hi ha dues coses que et volia preguntar. La primera, Kamishibai, és un nom, què vol dir Kamishibai? És contes de paper, com històries explicades a través del paper. La paraula... En japonès, Kamishibai vindria a dir això, no? Sí, contes d'en paper, perquè clar, ells hi posen en aquest petit teatre d'ombres, que és com una caixeta, una tela, que és feta en principi que és de paper, transparent, i clar, darrere, amb la llum d'una vela, clar, i uns petits relleus, clar, fan aquest teatre d'ombres, no? I van parlant. Llavors cadascú interpreta una veu. Clar, a mi m'agrada molt la idea del que passa dins aquest teatre. Llavors, clar, jo els explico a la canalla i dic, bueno, ara el que passa aquí passa en aquest gran teatre, no? I vosaltres sou els actors i actrius de l'escena. Molt bé. I després la història que has explicat, que és preciosa, que és maca, dins del drama i de la tragèdia que va representar la Segona Guerra Mundial, és aquest home que dius que va anar als pobles portant il·lusió i esperança a la canalla amb aquest teatre de paper. A mi em sembla... Però aquesta història és verídica? És verídica. Sí, té nom i cognoms. Ara no el recordo, però té nom i cognoms aquest personatge. I clar, és una mica el que va donar origen a aquesta... Bueno, hi ha moltes imatges, si es busqueu per internet, d'un senyor que va amb una bicicleta, que d'un gorret, el seu bigoti, i que això, no? I al darrere de la bicicleta també hi duia com unes caixetes amb llaminadures, no? I les repartia. Bueno, a mi em sembla que és molt inspirador, no? I tant que sí. Llavors tu agafes aquesta història verídica, real, i la portes al món del teatre familiar, creant un personatge, que ets tu, no? Que et representa que és la neta d'aquest home que als anys 40-50 feia aquest teatre de paper per la canalla. Sí, i dic, jo vull ser com ell i anar pel món, però bueno, que llavors els explico, però clar, a mi també m'agrada molt ballar, llavors, ho puc fer tot o no ho puc fer tot? Bueno, llavors, hi ha alguns moments, justament quan apareixen aquests colors dels contes, que doncs la princesa Carlota té aquest color rosa, doncs llavors hi ha un element amb el color rosa i hi ha una coreografia, o sigui, quan introduïm el color, doncs introduïm la dansa, no? I llavors és una manera molt suau d'introduir també un altre element nou a l'espectacle. Un element nou, però que va amb el teu ADN, que és la dansa. Sí, clar. Molt bé, això és el diumenge 8 de febrer, al Casal Aliança, a les 12, i suposo que les entrades ja estan a la venda? Ja estan a la venda, i en principi es poden fer online, a venda anticipada, i si no el mateix dia, també una hora abans de l'espectacle, doncs es poden comprar. Molt bé, a Cultura Mataró, no? A través de la web de Cultura Mataró es poden comprar les entrades. Sí, correcte. Perfecte, això és el 8 de febrer. Però allò que hem dit, has trigat en portar els teus espectacles a Mataró, però quan arribes per partida doble. Sí. Aquest Kamishibai és, com dèiem, el 8 de febrer al Casal, i el mes següent, el mes de març, el dia 15, a les 6 de la tarda, tot un monumental per tu amb la Neguet Lleig. Que aquest ja és de les últimes produccions que vam fer. Clar, és un conte molt dolç. Qui no coneix aquest personatge, no? Que ha estat rebutjat per tothom i que no troba el seu lloc, i que li passen moltes coses fins al final acaba descobrint qui és, no? És com un camí de vida, també. Clar,
és molt simbòlic i la gent es queda parada de vegades que amb 2 persones es pugui fer un espectacle com aquest, no? Que dura 1 hora, hi ha 1000 aventures i clar, és curiós. I l'altre dia vam anar a fer justament El Petit Príncep i la gent m'ho deia, diu, també és el mateix format de 2 ballarins, i m'ho deien, però com pot ser que amb 2 persones ompliu tot l'escenari, sigui tan bonic, tot tan visual? Bueno, clar, intentem als espectacles minimitzar gent, o sigui, amb la menys possible, també per reduir, clar, a nivell de producció, doncs, a tothom li agradaria tenir una producció de 40 persones, però és inviable, no? S'ha d'economitzar. Clar, llavors vam explotar o hem intentat explotar aquest format de 2 persones al màxim. El que sí que, per exemple, doncs, el personatge de l'Aneguet, que el fa el ballarí en aquest cas, sí que passa per diferents estadis, és a dir, doncs, primer és un petit, neix, surt de l'ou, després ja creix, bueno, i al final acaba. O sigui, té com un viatge gairebé de 4 estadis, no? Amb la qual cosa també canvia alguna cosa de vestuari i també, sobretot, amb la manera de ballar, intentem reflexar molt quan és petit i una mica és molt patosset, pobret, no? I que encara no s'aguanta dret, fins que després ja inclús camina i també copia el que fan els altres animals, no? Pues la granota li ensenya a saltar, l'altra... I va aprenent com de cada animal alguna forma, no? I per veure també si ell s'identifica amb allò, perquè hi ha un moment que m'agrada molt el personatge de la porqueta, que és molt carinyosa. I clar, ell s'identifica molt i de seguida se'n vol anar amb ell, i clar, però al final, clar, després penso, però clar, jo no tinc orelles, no soc porquet, no? I clar, després va pensant perquè jo no sóc allò, perquè clar, també clar, hi ha personatges potser que s'hi fa afinitat, o amb el cargol pues no li agrada perquè li deixa baves, o... bueno, és divertit perquè va buscant la seva identitat a través dels personatges que va descobrint, i clar, també descobreix alguns que li volen prendre el pèl, alguns que se'l volen menjar, i bueno, amb tot això es va fent gran. Llavors, combines diversos aspectes en l'espectacle, la dansa, la música, la interpretació... Sí, hi ha una petita narració en veu en off que va explicant, o donant, més que explicant, perquè tothom sap la història, però donant una mica de suport a allò que passa, no? Jo penso que amb dansa familiar és molt agraït i, bueno, quan portes temps, clar, vas sentint comentaris, no? I a mi m'havia arribat la idea de que a vegades la dansa familiar no s'entén, o costa, clar, si la canalla... I jo des del primer moment ja vaig dir, doncs els espectacles que tinguin una petita guia, audioguia, no?, gairebé, però molt en moments puntuals, perquè sàpiguen també realment aquell personatge què li està passant a dintre, no? No només que, sí, ara representa, doncs no sé, que camina per un palau, d'acord, però què està pensant ell quan camina per allà, no? Una mica aquesta veueta és aquella que dic jo, aquell animalet que tenia el Pinotxo. El Pepito Grillo. Sí, aquí, o sigui, aquella veueta va guiant una mica l'espectador a través de tot el món. Més que dient, ara el personatge se'n va aquí i passa allò. La veu és més... com que van aquí, es va sentir perdut, perquè potser estava sol, o sigui, més que res com que ens guia per l'interior del que sent l'artista en aquell moment, no? I això dona molt de suport a l'espectacle. Llavors, clar, passa molt ràpid. A mi sempre m'han dit que tant aquest com l'altre, ja està, però s'ha fet molt curt. Dic, pues no, hi ha hagut Però això està molt bé. Això està molt bé, sí. Que et diguin que s'ha fet molt curt, sí. Vol dir que l'espectacle és bo, sí. I que, vaja, apassiona la gent que l'està seguint. Sí, perquè hi ha de tot, o sigui, passa coses divertides, hi ha un animal que no faré més spoiler, al final, perquè clar, se'l vol cruspir, això d'aquest tros és molt divertit, la música també és com una música així, una zarda, no?, que és molt rítmica, tipus tarantela, no?, i clar, és una persecució. Però clar, també hi ha moments molt dolços, el moment en què la mare ànec que troba Perquè clar, a mi no em quedava clar. Jo quan vaig buscar l'origen del conte vaig trobar moltes versions de per què l'ànec està allà, no?, amb una granja que no li... I la veritat, la que em va agradar més
i crec que és la més a nivell racional, perquè clar, també si expliques un conte a la canalla, avui en dia ja ho saps tu, com són. A la canalla que t'ho pregunten tot. I això perquè és així, si no s'entén o no és possible, no? S'ha d'anar en compte. Has de ser molt clar i tenir molt clar el que els hi vols transmetre, perquè si no ja has begut oli. I llavors a mi m'agrada molt la història que té molta lògica, o sigui, realment la mare Cigna tenia un petit cigne i vivien al costat del llac, bueno, un petit, un ou, no?, a punt de sortir. Però clar, ve una gran tempesta, a més ara, més just va sortir ara amb tot el que va passar. Bueno, dramatismes, no... Coses molt dramàtiques amb les tempestes i l'aigua, però hi ha una tempesta i s'endú aquell ou a una altra riba, no? Arriba al costadet d'una granja. Llavors, bueno, clar, representa que el pollet passa d'un lloc a un altre i ningú l'ha fet fora. I la mare també, inclús amb la tempesta, aquell signe desapareix, no? I es posen a plorar alguns. Sí? En el moment que hi va haver una tempesta i se'n va endur l'ou i ja se sent. O sigui que no, estan molt receptius des del principi. Em va agradar molt perquè llavors realment quan la mare ànec troba aquell petit pollet, bueno, primer no li fa cas perquè, bueno, però clar, després diu, ostres, però pobre, i clar, l'acull i li ensenya a nedar i al final és el que neda més ràpid i bueno, però clar, a mi també el que dèiem, no?, l'actualització moral i educativa dels contes crec que s'ha de fer, perquè clar, sempre ens havia arribat aquella versió del conte que el feien fora, no?, de la granja i que els animals el picaven i al final pren la determinació de marxar o el fan fora, no ho sabem. Però a mi penso que no m'agrada, que no has d'esperar que et facin fora. O sigui, si no estàs a gust, marxa. Però clar, com és molt nen, jo li vaig voler donar un gir. Vaig dir, bueno, la mare ànec sap on el va trobar, no? I per tant sabia que no pertanyia allà. I ell el veu que té totes aquestes aptituds, no?, que neda més ràpid, que... Clar, li veu coses que diu, ostres, el que diem a vegades les mares, no?, aquest noi despuntarà, no?, amb tal cosa. I clar, realment és ella la que li dona la seva bosseta, li diu, tu estàs destinat a ser un gran alguna cosa i has de buscar el teu camí, no? I és ella. A mi m'agrada aquest moment que és molt dolç d'aquest canvi. Aquesta passió que hi posa la Núria Serra a explicar-nos l'espectacle és el que després... Arriba. Quan vas a veure l'espectacle, per això la gent diu, home, se m'ha fet curt, no? Se m'ha fet curt, sí. Molt bé, l'Aneguet Lleig, el dia 15 de març, a les 6 de la tarda, al Teatre Monumental, que jo diria que també ja les entrades ja estan obertes, Ja estan obertes i ja m'han arribat molts missatgets de gent que té l'entrada. Jo, la veritat que us el recomano, perquè a vegades m'han dit però com és per canalla i tal, no vindrem. No, error, Penseu que aquest espectacle és per totes les edats. O sigui, en ve molta de gent de mitjana edat que ve sola o venen 2 o 3 amigues, o venen matrimonis, bueno, gent que no du canalla, i ven a veure l'espectacle, i gaudeixen molt, de veritat, us agradarà. Queda dit. Núria, escolta'm, volíem parlar de moltes altres coses, però és que ens hem menjat el temps, Bueno, va. Vinga, a part de que tens 2 llibres que els podem trobar a les llibreries, que continuen... El buc de llibres els trobaran, sí. El sastre del temps, que... és aquest espectacle que es va fer a partir del llibre. El llibre té el nom de La veritable història del temps. Perdó, un llibre a partir de l'espectacle, que aquest espectacle crec que el podem veure per la comarca també algun dia d'aquests, Sí, el podem veure a Premià de Mar. El mes d'abril a l'Amistat, Sí, mira, el divendres 10 d'abril, a les 8 del vespre. Molt bé, perquè també és molt bonic a l'auditori aquest. Apuntin-s'ho perquè crec que les entrades també estan a la venda. També estan a la venda, o sigui, no parem. Molt bé, i després el llibre de poemes que vas escriure aprofitant l'època de la pandèmia, que no podies anar a fer espectacles pels teatres perquè no es podia fer activitat a l'exterior i vas aprofitar per posar ordre a papers que havies anat escrivint. I és allò que et vaig dir una vegada.
Que a vegades la curiositat és que la gent va anar a la llibreria i diu vull els 2 llibres aquells que tenen el títol tan llarg. Bueno, doncs ara ja el teniu a mà. Molt bé, per tant, tenim els 2 espectacles que els veurem a Mataró, el Kamishibai i l'Aneguet Lleig. També tenim el Sastre del Temps, que el podem veure a Premià, a l'Amistat. Tenim els 2 llibres i tens molts altres espectacles, Núria, voltant pel país. Sí, Déu-n'hi-do. També tenim, sobretot ara farem el Petit Príncep, després ara la Marina i el somni de volar. Tot aquests són espectacles de petit format, més de contes. I després, bueno, ja començaran els espectacles grans, que tindrem una temporada, ja te la vindré a presentar a Barcelona, perquè tothom, quan ja estigui arreglat les rodalies, pugui anar a Barcelona a veure espectacles molt bonics que farem. El Forever Tango, per exemple, que és un clàssic, un espectacle que ve de Broadway, i anem al Coliseum. Que bé, no? Sí. Que bé. Quan serà això? Això que no us ho perdeu, perquè tot un temple, també. És un espectacle que, ja et dic, ve de les grans produccions musicals d'allà. Estarà a Manresa, també al Cursal de Manresa, i després se'n va a Barcelona. Però et passaré jo les dates i vindré a fer una altra presentació. Molt bé, doncs vinga, agendarem nova cita. Sí, perquè això encara queda. Núria Serra, de veritat, moltes gràcies, com sempre, per ser aquí. A vosaltres. I ja ho saben, prenguin nota, el Kamishibai, l'Aneguet Lleig, el Casal i el Monumental. Ho deixem aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.